Aquest diumenge va tindre lloc l'acte de presentació infantil de la Falla Les Roques, on Pocahontas va cobrar vida per assaltar les xiques Mari Carla com a president i fallera major infantil. Un primer premi, que satisfacció, que orgull. I la nostra xicalla, que puc dir de la nostra comissió? Pues que anem a passar-ho, d'allò més bé el barri i tota la ciutat sabran que estem de festa perquè tirarem coets i farem soroll per tot arreu. I les falleres majors i presidents infantils, dir-vos que espere que l'amistat perdure per a sempre i com no a les nostres mares. Vaig a xivar-me un secret. La tia Raquel vos ha portat petissuits per a celebrar el dia tan especial com avui. Bon estiment! I què dir de les costureres? Iaia, tia Angelita, gràcies per fer i cosir els nostres trajes. Sou unes grans professionals i de la nostra documentària. Una besada molt forta. Sense vosaltres no sé el que faria. A tu, Carla, la meva cosina. Recorde quan el dia que vaig anomenar fallera major. Un orgull molt gran per a la nostra família. Les nostres mares i la iaia estaven molt emocionades. A vegada eres un poc pudenta, però saps que el buic amb un to. I a l'hora de la veritat sé com arreglar-ho per a que sigues feliç. I portem avant la nostra comissió i els nostres somnis, ja que ens fa molta il·lusió representar la nostra falla tan volguda. Per últim, no m'oblidaré de tu. Diuen que el millor és deixar per al final. Sí, esa eres tu, mamà. Gràcies per fer i
ensenyar-me a voler i amar i representar les falles. Sense tu no haurà sigut possible, encara que a vegades un poquet pesada. Que si la faixa, que si la camisa, que si pujat el pantaló i tot, perquè sé que t'agrada que anem impecables. Recorde, moltes vegades t'he preguntat com havia sigut fallera major infantil. El gran i com és aquest somni. Tu em dies que algun dia jo podria experimentar allò que tu també havies sentit. Pues sí, avui es puc dir que és un orgull estar aquí i que esperen un poc més. I l'espera valgut la pena. Què raó tenies quan dies que esperava un poquet més? I l'espera valgut la pena. Què raó tenies? I ara comprenc per què. Per a poder ser en la meva Carla. I així l'essència del faller esfera real una vegada més en la nostra família. Gràcies de tot cor i una besada molt forta. Per a tu i per a ti, ara que, ja que sense vosaltres no estaríem avui aquí. Sols em queda dir, visca Dènia, visca el faller! Després del president i el seu discurs, el torn de la xicalla. Tots fins ací a que passa a Camar. Són un grup de xiquets molt divertits i se'l passen en gran en el seu casal. Com a tots els llocs hi ha de tot. Xiquetes valentes que no tenen por a res. Erika de l'Ejido Quintanar. Lucía Penialba Fuente. Torn per a la fallera major infantil. Que hi ha més important que divertir-se i disfrutar en el que fem? Pues això, no hi ha res més important. I per als meus amics, lo verdaderament important és divertir-se. Divertir-se mentre es mantenen la cultura, mentre es conserven les tradicions, mentre es treballen tots a una per aconseguir unes falles espectaculars. I als meus amics els agrada tan divertir-se que han elegit a una xiqueta a qui no li falten mai les ganes de jugar. Simpàtica i realista. A qui
contagia la seva mirada, simpatia i felicitat per a representar-te per tot arreu. És una xiqueta que s'atreví a venir fins ací, a pesar de la seva curta edat. Però no està solo, està rodejada de gent que la vol molt. Tinc l'honor de presentar-vos a la xiqueta. Carla Miranda García, fallera amateur infantil de la Falla de Roques 2018. És un amor per posseir, però sé que cada roca i criatura tenen vida, tenen ànima i un nom. Veus que les persones són persones, si miren i pensen tal com tu, si dues transsegueixes les petjades, veuràs coses que no havies mai sabut. Has sentit com a la lluna li donava un nom, t'has preguntat pel somriure d'un linx, has cantat mai amb la veu de A continuació, moments d'estima cap als carres de mà d'Amparo, mare de Marc i tia de Carla. Hi ha una persona que vol exaltar totes les seues virtuts i proclamar-te com a fillera major de la teua comissió. Pregue que puja a l'escenari. Un any més entenem davant de tots vostès, però en esta ocasió com a mantenidora. Sí, com a mantenidora i exaltadora de dos xiquets molt especials per a nosaltres. Encara que no és la primera vegada, sóc conscient de que no és fàcil dirigir-me a vosaltres. Tots dos formo part d'una família Marrans Calleres, el vostre conte d'història valenciana. Un conte que el va començar a escriure el vostre bisavi, passant per la iaia de Llano. Encara que ells no van ser càrrecs, sí que van formar part de la comissió. Més tard, nosaltres, Raquel i jo,
al igual que el tío Raúl. I per últim, i només vosaltres. Es somia quantes vegades que aquell conte el continuar escrivint algun dia els nostres fills. Que poques anava a imaginar que fora real. Des d'avui ja sou part d'una fulla més d'aquesta història. Quedareu en la memòria d'un bar i d'una falla que vos estima. I de segur que el nostre ell diu reviurà sempre este dia en els vostres records. Marc, el teu desig, el teu somni ja està escrivint-se. Ara sé que sentir la iaia quan nosaltres vam estar a Cidal, com esteu avui vosaltres. Esteu gaudint ja de moments inolvidables, no es borreu mai. Com el dia que vos van anomenar per primera vegada, la treta, el dia del faller i com no, aquella meravellosa carrossa. Recorde que em dies, mamà, jo també vull que la nostra carrossa guanyi el primer premi con la teua. I jo els responia que el més important no era el premi, sinó que el quedares en els moments tan meravellosos que van passar en carrossa en la nau. Però mira, el destí el va concedir el teu desig i que el teu somni és per a realitat, o sentiant-nos en el màxim guardó a la millor carrossa. Així vas poder sentir el que sempre havies preguntat, com era guanyar un primer premi. Que emoció, veritat, voleu-vos ajudar, va ser tot un orgull i satisfacció. Són moltes les preguntes que m'heu fet fins a arribar ací. Moltes d'elles ja estan desvelant-se. Dir-vos que encara queda molt de canvi per descobrir. Sou els protagonistes del conte que acaba de començar novament. Gaudiu, disfruteu, rigueu, balleu, canteu. No perdeu cap detall i que l'il·lusió que teniu perdure per sempre. Espero que vos emocioneu a escriure les fulles del conte, que recordeu els bons moments i les millors vivències dels vostres regnats, que de segur seran moltes i que no perdeu les vostres arrels. Vos estime. I ara, en el teu permís, deixa'm dirigir-me a Carla. Carla, no havia imaginat mai que en la teua curta edat anaves a representar i a sentir el que ta mare i un dia van ser. Fa uns dies em vas dir, tia, el que parlem tu i jo quan estem a soles són secrets de les dos. Doncs bé, no vaig a contar res. Però sí a dir que has seguit els meus passos des de molt xicoteta. I encara que no formares part de la comissió, el vesties com una més i el pegaves a la meva falda per poder gaudir junt a nosaltres de la festa. I saps per què? Perquè la nostra sang corre sang fallera i festera. Saps que puges al teu trono com la màxima representant. A més, em vas preguntar que per què jo he sigut dos vegades fallera major i tu només eres en guany. I el vaig respondre que si he pogut ser tal vegada en un futur tu també ho sigues. Però per això primer tens que disfrutar del que enguany eres, fallereta major infantil. Avui et proclame regina, ambaixadora, sultana infantil d'una falla i un barri on remoreja el vent que ve de la mar fins a la falda del castell, esperant que arribi mas per a que els nostres monuments engalanin junt a les nostres indumentàries el nostre corbut barri. I tu, enguany, encapçales aquesta meravellosa comissió infantil. A ta mare ja li vaig dir que no sé dibuixar, i és cert. M'agradaria saber dibuixar per a que el pogueres veure tota ta viada, però sí que puc descriure lo guapa i bonica que estàs vestida de valenciana. Esteus ulls verds brillants com la lluna, amb pestanyes llargues i precioses. El teu traje verd clar i joies en plata, on es pot veure la teua innocència. Dibuixa, pinta tu mateixa, escriu, somia, recorda aquesta meravella que és ser fallereta major. Vine, reineta, i deixa't portar un món meravellós, el de ser fallera major infantil. Carla, sents? Sents això? És el teu cor que batega amb força, veritat? És ese ritme constant que ens acompanya al llarg de la nostra vida. Ritme que avui li posem la música, la pólvora, els cuets, la llum, el foc. I qui millor que nosaltres per a saber-ho? Sé com és el moment que acabes de viure. Rebre la teua banda que t'acredita com a tal és tot un honor. No deixes de somiar, doncs la teua il·lusió és veu complida. Avui, Carla, ocupes el nostre tro. En la teua mirada es pot contemplar tota l'emoció viscuda fins ara. Ser fallera major infantil és especial. Ser-ho de les rapes és una alegria i privilegi.
m'agradaria que el vostre conte, la vostra història, acabara escrivint-se en uns versos per a tu. Conten els vells d'una terra, la qual és engranana, que no hi ha llavor més sana que veure a la nostra xiqueta vestida de valenciana, amb la pura innocència que recau en la dolça nina feta fallera. La vida es dona el vis i el blau per tu. Llavors de valenciana, indigne present, de futura glòria, precoç guardiana, la fresca il·lusió per viu més potent al cor de xiqueta que la falla germana. Bonica estampa d'ingenua tendresa, en pas vacil·lant per els carrers del barri i de tota Dénia, desperten el bé en la seua infantesa, creixent l'esperança en futur pur i noble. Trobo el poeta ses mitja menuda, en vers d'art major i tot homenatge. Comentai sense espines de les roses, l'aroma i el pur colorit del drac jasmí. Eres tu la perla preciosa de nostra volguda falla. Ballen els ocells al cant fidel, sols per tocar-la. I saps per què? Perquè saben que qui millor que jo puc dir que eres nostra fallera major infantil per excel·lència. Senyores, senyors, aquí la tenen. Carla Miranda García, fallera major infantil 2018. Per finalitzar, la xiqueta emocionada va dirigir unes paraules al públic que va gaudir d'aquest acte de presentació infantil de la Falla Les Roques. Avui estem aquí per a presentar la meva presentació com a fallera major infantil. Algo que plena d'alegria i emoció, un somni fer realitat. Per primer lloc, vull donar les gràcies a la meva iaia i tio Angelita per fer mis estratges tan bonics. Com no, Marc, meu president. Per acompanyar-me a tots els llocs. Però, si tu no fores president, jo no estaria així. Sandra. Sandra. Gràcies per acompanyar-me i ser la persona que guia. Papà. Sé que no t'agraden les falles, però sé que per mi faries tot el possible. Mama. Tia. Ens agraden un poc els tios. Però divertiste, pero sobre todo, viu y aprende a volar.